cap a l'Abacus a buscar provisions. Tot mini i cookie. Al final del vídeo et diré quin és aquest poble tan bonic que veig des de la finestra de casa meva. El mini kit d'aquarel·les són ideals per portar sempre amb mi. El pinzell amb càrrega d'aigua, el bloc 12x12, que és una mida ideal, o el de postaletes amb paper d'aquarel·la. He pintat unes taulades, unes cases... El que més m'agrada a mi és dibuixar cases i arbres. Si em coneixes, segur que ja ho saps, i aquí tenia de tot. M'he passejat, he recordat moments de la infància, quan veníem de colònies, al refugi, i sobretot la festa major. Els seus carrers empedrats, les seves escales. Al final he pintat unes taulades, unes casetes i un trosset de bosc. La pinça per aguantar la caixeta va genial! Tot era fàcil, no havia de traginar trastos. En aquest bonic poblet no esperis trobar-hi de res, però a la vegada té de tot. I si ets de l'Alt Camp com jo, segur que ja has endevinat quin poble és. Miramar, que des de dalt a la creu diuen que es veu Mallorca. Ah, i també hi ha una caixeta amb colors metal·litzats. Adeu!